Sovint em pregunto què hauríem fet els últims dies si ho haguéssim sabut. Diuen que són fenòmens naturals. Tu ja saps el que està passant. Señal de vida humana. No ve ningú. ¿Y si fóssim els únics supervivents? ¿Y si fóssim els primers de la nova humanitat? Hem de marxar a Barcelona en busca de respostes. El Didac ha crescut molt. S'ha convertit en un home. Ets la dona més increïble del món. No m'importa si som tu i jo sols per sempre. Preferim viure al costat del mar, un lloc on puguem viure feliços i començar el futur. Estic embarassada. Didac és en Barco. Hola! Em pensava que era l'últim que acabava. I teniu un fill! Corre, Alba, corre! El nostre amor serà la llavor del segon origen de l'humanitat.